L'Agència Viva de Silla ha rebut per part de la Diputació de València el reconeixement de la cultura 2019, en un acte que es va celebrar en el Centre Cultural Carmen Valero del municipi. El guardó havia d'haver estat entregat pel diputat de Cultura Xavier Rius, però no va poder assistir per malaltia. La cap de la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació, Immaculada Cerdà, entrega el guardó finalment. El motiu d'aquest reconeixement respon a la campanya Valencià per la Igualtat, la qual busca promoure un ús inclusiu de la llengua valenciana dins de l'administració pública. Estem treballant per promoure aquest llenguatge igualitari des de les administracions locals per a que totes les persones no patisquen cap discriminació per raó de sexe i en tots els procediments que tenim l'administració local, mitjans de comunicació, puguen reflectir pues, la societat diversa que tenim als nostres municipis. L'Agència Viva també ha creat una xarxa on participen al voltant de 45 municipis que treballen en diferents iniciatives relacionades. L'Agència Viva és una agència municipal que depèn de la Regidoria d'Igualtat i Normalització Lingüística i que desenvolupa una tasca molt important en la promoció del valencià, tant a nivell municipal com també de col·laboració amb altres agències a Viva que n'hi ha en altres municipis. Aquesta agència ha tingut una especial intervenció en aquests últims anys perquè ha aconseguit construir o ha col·laborat amb la Diputació de València per a construir una xarxa on fins a 45 municipis estan participant en diferents activitats de promoció de l'ús del valencià. Lagunas, en representació del Gabinet de Cultura de la Diputació de València, va concloure l'acte amb una valoració del reconeixement de Cultura 2019. Per finalitzar l'esdeveniment, el grup Sisveus va oferir el seu espectacle anomenat Els dies i les dones.